Benvinguts i benvingudes a Salut a la Ràdio, l'espai on parlem de temes de salut amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara? Dani Autonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Avui tractarem la meva salut i tràmits administratius. Per parlar d'aquests temes tenim amb nosaltres a la Laura Catalina i a la Núria Expósito. Elles són administratives del CAP de Moià i Castellterçol. Benvingudes. Hola. Gràcies. Què tal? Hola. Bé. Sí? Molt bé. Molt bé. Abans de parlar de la meva salut, em podríeu explicar una mica quines són les tasques que feu al CAP? Bueno, nosaltres som una mica la porta d'entrada, diguéssim, del CAP. Els usuaris es troben amb nosaltres quan arriben i llavors la nostra tasca poder és acompanyar-los en tot el procés aquest. Ells ens demanen el què necessiten i a partir d'aquí nosaltres els acompanyem. Així, quina és la vostra funció exactament? La nostra funció és, com ha dit la Núria abans, som una mica els intermediaris entre els pacients i els professionals que hi ha al CAP, els d'infermeria, els metges i altres especialitats. I el que intentem aconseguir tots plegats, tots junts, és oferir la millor qualitat assistencial per tots els pacients. Entre tots. Molt bé. I hi ha hagut algun canvi amb la pandèmia? Heu trobat que hi ha hagut algun canvi? Uf, sí. Molt. Sí? Val, per exemple, els administratius? Bueno, nosaltres hem hagut de canviar una mica el nostre rol a causa de les circumstàncies, no? Abans, per exemple, teníem moltes visites presencials, era tot molt més accessible, molt més s'anava al CAP i arrel de la pandèmia s'ha hagut aquella famosa paraula que es va dir tantes vegades, reinventem-ho, doncs ens hem hagut de reinventar cobrint aquestes necessitats de diferents maneres. Clar, perquè tampoc no podíem anar... No es podia accedir al CAP. Aleshores, la manera que ha sigut... Més virtual, telefònica bàsicament, hi havia moltes trucades telefòniques, és que només es podia accedir d'aquesta manera. I clar, sí, això ha fet que haguéssim de canviar tota la manera pràcticament de treballar durant un bon temps, fins que es va anar obrint una mica. I els avis ho han notat molt? Perquè, esclar, una cosa és que un avi et vingui al CAP perquè està acostumat, no em trobo bé, o fer-ho telefònicament? Jo crec que la pandèmia l'hem notat tots. I és cert que els avis potser més. Precisament per això, perquè jo penso, personalment, com que era un període que es va viure amb una certa por, el fet de no poder veure el teu metge, que moltes vegades et tranquil·litza, et serveix més com un consol a vegades que no pas... Doncs el fet de no poder accedir amb ell i haver-ho de fer-ho per telèfon i a vegades, clar, amb una no tan ràpid com estem acostumats, jo crec que sí que ho han d'haver notat. Segur que sí. Déu-n'hi-do, va ser un bon canvi. Va ser durillo. Sí, a més és el que deies, la por. És que ens movíem amb la por, aleshores això encara dificultava més l'accessibilitat, tot. Clar. I la feina que feu al taulell del CAP, és a dir, nosaltres quan entrem us veiem allà darrere del taulell. Quina és aquesta feina? Només és agafar trucades? No, fem moltes coses. Exacte, però nosaltres quan arribem al CAP us veiem allà sentades, ens doneu hora per telèfon, sí, però hi ha molta feina, oi, a darrere? Hi ha molta feina a darrere. Expliqueu-nos una mica quines són aquestes tasques que nosaltres desconeixem. A veure, a part de donar les hores, que és el que veu tothom, poder, no? Sí. Doncs, bueno, nosaltres què fem? Donem d'alta usuaris que et venen nous, per exemple, els hi demanem les targes sanitàries, llavors també gestionem tot el que són visites als especialistes, Sí, perquè més nosaltres som com el primer que veus, no? Quan entres a un centre mèdic, el primer que veus som nosaltres. Com el primer filtre, diguem-ho així. Exacte, hem de fer com d'enllaç entre els usuaris
i els especialistes. I a part, gestionar moltes coses que gestionem nosaltres, personalment. Clar. Fem factures, la facturació a tercers, és que hi ha molta feina que no es veu, que no us sembla. Exacte. És que sembla que esteu allà darrere del taulell, sí, em donen hora, donem el paper quan et fan, no sé, has d'anar a fer una radiografia o has d'anar a Manresa a fer... Sí. I que moltes vegades dius, perdona, dius, un moment, que acabo i ja estic per tu, no? Exacte. I deuen pensar... Què està fent? Què està fent? Sí. I és molta feina. Jo crec que aquesta pregunta més d'un, se la deu fer. I tant, segur. Per telèfon, truquem. Un moment, un segon, ara us atenc. Segur, quan acabi, acaba un moment. Sí. Però és que estàs gestionant molta paperassa. Clar. I no es veu. És que nosaltres no la veiem. Sap greu, però és veritat. Pues yes, us ho confirmo, Sí. Yes. Molt bé. Parleu-me una mica de què és el procés d'acollida. El procés d'acollida és quan ens ve un usuari nou al CAP, doncs depèn. Si l'usuari ja viu aquí a Catalunya, doncs ens porta el DNI, el donem d'alta, canviem l'adreça, li donem metge. Si són gent que venen de fora, doncs llavors també ens han de portar l'empadronament, el passaport, i també els hi donem metge, els hi donem infermera, i ara també administrativa, que després, si vols, parlem de lo que és la UV3. Perfecte. I llavors, doncs, en aquesta gent se'ls informa dels horaris del centre, de quin metge tenen, de com ho poden fer si necessiten ser atesos en algun moment en què el CAP està tancat, com poden anar al CAP de Moià. Bueno, els hi donem tota aquesta informació. Déu-n'hi-do. Sí. Molta feina. Sí, Nuri, tal com em deies, què és una UVA? Una UVA és la unitat bàsica assistencial, diguéssim, que està formada per un metge, una infermera i una administrativa. Molt bé. O sigui, tots tenim un metge, una infermera i una administrativa? Ara sí. Abans de la pandèmia, teníem tots un metge i un infermer. Un especialista en medicina i una en infermeria. Molt bé. I arrel de la pandèmia, a partir del 21, s'ha creat la UV3, que és el metge, infermeria i l'administratiu de referència. Molt bé. Van junts, anem junts. Molt bé. Clar, llavors suposo que és més fàcil perquè hi ha... És a dir, tenir un metge sí que et va bé perquè ja sap tot el teu historial, però clar, amb la infermera i l'administrativa doncs encara... en solucioneu millor les coses, no? Suposo. Sí, és més complet i és més fàcil coordinar-nos els tres. Clar. I heu notat algun canvi des de la incorporació de l'administratiu sanitari? Jo crec que sí, jo crec que té avantatges tenir un administratiu sanitari perquè gestions que ha de fer el metge, que tu li demanes al metge, si les canalitza la mateixa persona, sempre és molt més fàcil, és més confidencial, és més com proper, no? Si jo sé que això m'ho gestiona la Núria, o m'ho gestiona la Laura, o m'ho gestiona el Josep, és igual, Sí. Però tu saps que això té un principi i un final, i aquesta mateixa persona, amb el metge i amb la infermera, o infermer, o metgessa, o metge, segueixen tot el procés. Té una seguretat. I és el que deies, la confidencialitat. Sí. Que això és molt important. Potser nosaltres, com que és un lloc petit, no es nota tant, perquè si no hi ha la Núria i la Laura, si no hi ha la Laura i la Núria. Vull dir que no... Que amb això potser juguem amb cert avantatge, perquè us coneixem. I també tenim una confiança. Ens coneixem de fa molts anys, aleshores, clar, també s'agraeix, tenir cares que coneixem i... Suposo que sí. No, sí. Us ho dic com a... Sí, com a usuari, diguem-ho així. Sí. I quina funció té el referent sanitari administratiu? En principi, mira, és l'encarregat de donar resposta a la demanda que fan els usuaris, assegura que la gestió de proves, visites es realitzi correctament, facilita les coordinacions entre atenció primària i hospital, per exemple, i és una figura que va molt més enllà del que són les tasques tradicionals, no? Millora l'accessibilitat dels usuaris amb els professionals,
quan és necessari, segons la demanda que hi hagi. Clar. I, per exemple, bàsicament és l'administratiu referent i de confiança de l'usuari. Clar. I això és el que dèiem abans, és molt important. És important, i tant. Sí. I tant. Facilita l'accessibilitat, resol dubtes i fa totes les gestions administratives necessàries, clar, entre altres coses. Molt bé. Com podem contactar amb el referent administratiu? Doncs podem fer-ho bé de manera presencial o telefònica en el centre de salut nostre. Sí. I arrel d'això de la pandèmia, a través de la e-consulta, amb el programa de La meva salut, et pots dirigir al teu referent administratiu, igual que ho fas amb el metge, amb la metgessa o amb l'infermer o infermera. Molt bé. I com sé jo quins són els meus referents? Es pot saber. En La meva salut hi surt. En La meva salut hi surt. I tu pots contactar directament per una e-consulta. Perfecte. I si no, també presencialment en el CAP. En el moment que fem el que deia la Núria, l'acollida del nou usuari, o si un usuari ve i ho demana, doncs tu li pots dir, doncs mira, la teva metgessa o metge és aquesta, el teu infermer i el teu administratiu o administrativa. Molt bé, molt bé. I què us sembla? Parlem una mica de la targeta sanitària? Perquè em sembla que la desconeixem bastant. Doncs sí, la targeta sanitària individual es gestiona des del CAP, on la demanem. És un document que acredita la persona i permet l'accés al centre i serveis del sistema sanitari públic. I què hi figura en aquesta targeta? Hi figuren 4 lletres, que són les 2 primeres del primer cognom i del segon. Sí. I després hi ha una sèrie de números, que hi ha la data de naixement entremig, cadascú té la seva targeta, és individual, intransferible, i cada usuari només li serveix per acreditar-se a si mateix. D'acord. I també és una eina important a portar al cap. Suposo que és la nostra identificació. Sí, a vegades la gent no s'ho pensa, però a vegades amb el nom i cognoms, per exemple, et pots confondre, perquè nosaltres estem buscant a tot el sistema sanitari, saps? Llavors hi poden haver 2 persones que les puguis confondre. En canvi, amb la targeta sanitària no. Molt bé. Per això la demanem, és per la protecció del mateix usuari, que a vegades ens ha costat molt aquí a Castell, el tema aquest, sí, ha sigut molt... Perquè com que ens coneixíem tots, clar, venien i deien, com pots demanar-me la targeta si saps que em dic tal, tal, tal? Sí, però a vegades hi ha coincidència de cognoms. Ara. Els 2 cognoms són iguals i només canvia el nom, aleshores. Això és el que hem batallat i ara ja s'hi han acostumat. Llavors venia alguna companya nostra que no els coneixia, els hi demanava la tarja, també s'enfadaven amb ella, que era la que ho feia ben fet. Vull dir, hi ha hagut molt, ens ha costat molt, però ara ja ho tenim molt assumit i la gent, tothom que ve, ens diuen el número de la tarja i bé. A més, perdona, té una curiositat la targeta sanitària, que nosaltres quan demanem el CIP, saps? Em dius el teu CIP o el DNI, el que et vagi millor. El CIP és el de la targeta. I a més té una cosa curiosa, que potser és fàcil, a la gent gran potser no, però és fàcil de memoritzar, perquè són les 4 lletres, les 2 primeres dels 2 cognoms. Si ets un home, comença amb 0. Si ets una dona, comença amb 1. I és la data de naixement, la teva data de naixement, al revés. Exacte. És a dir, primer va l'any, el mes i el dia. Quasi, el que hauries de memoritzar són els 3 últims dígits. Quasi. Ja sé que això és molt així. Això de l'1 i el 0 no ho sabia. Sí. Molt bé. Però a vegades, si fas una mica l'exercici i recordes que si ets una dona és un 1, si ets un home ets un 0, comences amb 0, l'altre de naixement al revés, i memoritzar només els 3 últims. I tant. Ja sé que costa i que no, però tampoc és tan difícil. És allò que dius, mira, no sé, fer un joc, no sé com dir-ho, dius, ho memoritzo així. Potser és més difícil recordar-te del DNI, que són números, entre cometes, aleatoris. Que tens un número de DNI que no tens... Això és més fàcil, és el que deies, el 0 o l'1, la teva data de naixement... Al revés i els 3 últims números. El que passa és que com que el DNI ens el demanen a més llocs, ens és més fàcil de memoritzar-ho, o el tenim tots més memoritzat. Potser sí.
És una curiositat, M'ha agradat molt, Laura? És una curiositat, M'ha agradat molt, No? La data sí que ho havia vist, però sí, el 1 i el 0 no. Mira. Gràcies. De res. Ara que ho hagi dit bé, Segur que Sí, que ho ha dit Segur bé. que sí, Sí, segur que sí. Abans parlàvem també de que fèieu programacions i derivacions a centres hospitalaris. Com funciona això? Anem al metge? Anem al metge. Sí. El metge considera que s'ha de fer una derivació a l'especialista a l'hospital. Aleshores, ens ho passa a nosaltres. Sí, la persona surt del metge amb un paperet i ens parem al taulell i us entreguem aquest paper. Abans És això? sí que era així. Ara a vegades no cal. És a dir, com que tot el que fa el metge queda registrat. Aleshores, nosaltres telemàticament ho revisem i veiem aquesta senyora s'ha de derivar al dermatòleg, aquest senyor s'ha de derivar a fer una radiografia, aquest senyor, aleshores nosaltres telemàticament ho gestionem i ja està. I des de l'hospital es posaran en contacte. A veure, hi ha coses que les podem fer directament, però des de l'hospital es posaran en contacte amb l'usuari. Molt bé. Sí. Normalment és una trucada de telèfon. O a vegades fan un SMS, sí. Ah, molt bé, mira. Sí. Molt bé. Jo m'he quedat amb la trucada. M'he quedat una mica enrere. Ara els SMS també... També funcionen molt. Funcionen, Bé, també està bé, perquè a vegades no pots despenjar aquella trucada. Clar. Estàs pendent de m'han de trucar de l'hospital, m'han de trucar i penses, estic treballant i no puc despenjar, què faig? Perdona, està bé tenir totes les dades actualitzades correctament i tu haver fet l'autorització per rebre SMS o mails. Clar, és molt més fàcil. Sí. En principi, si tot està correcte, és més fàcil, més segur, no has d'estar pendent de la trucada, no m'han trucat, no me l'ha agafat... Clar, jo és que a vegades recordo gent gran, no, en aquest cas, que, clar, m'han de trucar de l'hospital, des del fixe, haig de sortir a comprar, no vull sortir de casa perquè si em truquen en aquell moment. Clar, aleshores, d'aquesta manera, via mail o via SMS, sempre ho reps. Clar. Però clar, ha d'estar... autoritzat. Exacte. Molt bé. Per poder-ho fer, sí. Molt bé. I la programació per motius? Què és? És una novetat de fa molt poc, oi? També és una mica arrel de passat la pandèmia, poder. I, bueno, nosaltres sempre, quan vam començar a treballar, sempre s'havia dit que no podies saber el per què la gent venia a l'ambulatori, era confidencial, no podies demanar res. Havíem estat així molts anys i ara ens ho han canviat tot. Ara hem de demanar el motiu de la visita, pel fet de que, depèn del motiu que sigui, nosaltres ja sabem si aquella persona ha d'anar primer a la infermera o és un motiu que ha d'anar directe al metge, saps? Depèn del que ens expliquen, nosaltres hem de tirar cap a una banda o cap a l'altra. I com ho agafa això la gent? Tothom explica per què? O hi ha gent allò una mica reticent que diu jo no vull explicar? Hi ha gent que no t'ho expliquen, llavors també marques que no t'ho han dit. En general no és el més habitual, No. A veure, i a vegades amb una pinzellada tampoc cal que t'ho expliquin tots. Exacte. Una petita idea que ens respongui a les 4 preguntes que nosaltres els hi puguem fer ja ens orienta cap aquí o cap allà. Clar, a veure, no disposem d'un espai on pugui haver-hi molta confidencialitat. Estem tots allà. Per tant, lo just per saber si aquí o allà. Potser truquem i, mira, em pots donar hora amb el metge, però potser és més d'infermera. Això sou vosaltres els que sabeu més que nosaltres. Per això s'ha fet la programació per motius, per filtrar una mica. Clar, perquè imagino que si no el metge també devia anar fins a dalt de feina i coses que potser podien solucionar infermeres. Sí, o per exemple, posem un exemple, no? Si ve una persona que està refredada, té febre, que és el més d'aquests dies, per exemple, doncs, potser sí que ha d'anar al metge, però abans, potser infermeria li ha mirat la tensió, li ha mirat la temperatura, li ha mirat la saturació, li ha mirat potser les orelles, li ha mirat el coll. D'aquesta manera, entra el metge i el metge tot això ja no ho ha de fer. Clar. I això sembla que no, però crea una mica de feina i agilitza.
Que bé. I optimitzar tots els recursos que tenim, perquè som els que som i tenim el que tenim. Clar. I això va molt bé. Que ha d'acabar en el metge? Doncs segurament sí, però tot això, Clar, infermeria ja ho ha fet. Ja ho ha fet, estarà menys estona amb el metge, anirà més directe al que té aquella persona. Exacte. Molt bé. I quines són les preguntes que feu normalment quan arriba un usuari al CAP? Bàsicament, Més o menys. demanar en què us podem ajudar. És la pregunta bàsica, diguéssim. Sí, clar. Sí, I a partir què necessiteu, d'aquí, què necessites, què us passa, Sí, des de quan fa que ho teniu, Clar. teniu febre, no en teniu... Bueno, és una mica... Una mica la idea aquesta per derivar Sí. cap un o cap a Sí. l'altre. Sí, sí. Molt bé. I vosaltres mateixes que sou administratives, quina formació teniu? Teniu una formació especial per ser sanitaris o per estar en un centre sanitari? no, tenim formació administrativa o cadascú Sí. té la seva i bueno, n'hem anat aprenent també a base d'anar treballant, És una Sí. feina que l'aprens a base d'anar-la fent, Clar. Sí, i a vegades, sí, i sembla que sigui molt reiteratiu, i que sigui molt... Però clar, la pandèmia ens ha fet espavilar molts a tots Ja. i assumir tasques administratives potser que abans no les assumíem. Estic dient en quant a això, gestionar coses, saps? I això ens ha fet espavilar una mica tots, Sembla que formar-nos una mica més. Que tots hem hagut d'aprendre coses que no havíem Sí, fet oi? mai, perquè això de les Sí. videotrucades, per exemple, Exacte. dius, ostres, sí. doncs estan a l'ordre del dia. Sí. Entre cometes, gràcies a la pandèmia hem après a fer o videotrucades o, clar, amb molta gent. Tu podies fer una videotrucada amb una persona i dius, d'acord, molt bé. I com es fa amb tanta gent? Quan tens una reunió, n'hem après. Sí. I tant. Ui, al principi costava, Molt. Perquè, ostres, Sí, però sí. ara ja ho tenim. Miraves a la sí. pantalla i veies tots allà i deies, Ai, on ¿dónde miro? estoy? ¿Dónde estoy? On miro? O ara vull dir una cosa, però si està parlant l'altre es talla i no sí. s'entén. Però tot això, mica en mica... M'escolten? Exacte. Si parlo, m'escolten? O baixo el volum? Sí. A veure, ara Sí. fa riure, Sí, realment, però ha sigut un aprenentatge, hem hagut d'aprendre coses noves. Sí. Clar, aquí a la ràdio, per exemple, no podíem fer programes, Ah, clar. aleshores els fèiem, el tècnic venia aquí i hi havia gent que ho feia des de casa, aleshores, videotrucada, ens veiem a partir de la pantalla, perquè a la ràdio sabeu que són... Clar. Ens hem de parlar amb el tècnic amb signes. Clar, Ah. jo no puc dir ara, tira'm una música perquè ho sent tothom. Per val. tant, Sí, a través de mímica, pantalla, el tècnic aquí. Tots hem hagut Déu-n'hi-do, sí, de reinventar-nos una mica, però ens n'hem sortit. Jo crec que sí. Tot molt bé. Sí. No? Sí, jo crec que sí. I tant. Ha tingut els seus moments, però sí, jo crec que sí. Si més no, hem après coses noves que no Exacte. sabíem. No sabíem O que no havíem utilitzat mai. I que potser no les haguéssim Potser sí. utilitzat. Exacte. Sí, sí. I Bé. que, per segons què, jo crec que funcionen, Sí. Jo crec que ja han vingut per quedar-se. Una mica. Perquè hi ha tràmits que s'agilitzen més així. Clar. I jo crec Que bé. que sí, perquè així l'assistència pot ser més assistència per coses, sí, que siguin necessàries. Sí. Que bé. Tràmits, sí. Que bé. Expliqueu-me una mica què és això del planificat. Planifica't. Val. Això és un nou projecte Sí? que s'ha impulsat, que es tracta una mica de gent que tenen una malaltia crònica, com pot ser, jo què sé, un diabètic o un hipertens, doncs el personal sanitari calcula durant un any quines visites li convenen de fer. Doncs, per exemple, fer una analítica, fer una visita a l'oculista per fer un fons d'ull, fer un electro, fer una visita amb el metge i dues amb l'infermera. Doncs llavors això ens ho passen a nosaltres, al personal administratiu, i nosaltres fem tota aquesta programació, que diguéssim és una programació que tenen per tot un any. Ah, molt bé. Que no vol dir que a part d'això hagin de venir altres dies per altres coses, però en principi és això. Almenys saps que aquella persona que és diabètica doncs estarà ben controlada. I una mica és això. Molt bé. Que bé. Clar. I això enllaça una mica amb l'avantatge de l'1/3. Ara. Perquè d'aquesta manera Clar. Se li dona a l'administratiu El seguiment.
de recordatori de visites, de mira, tens aquestes visites, o no has vingut, t'ho torno a programar. Clar. I clar, això enllaça... I a part el pacient es sent com més cuidat, diguem-ho així. Sí, perquè l'administrativa jo no hi pensava, m'ho ha fet recordar, és a dir, crec que... Sí, ho agraeixen. Sí, clar. Sí. I d'aquesta manera saps que tu al llarg d'un any tens el control per la teva situació, doncs, programat, clar. vigilat, i està bé. molt bé. Home, sí. Sí, funciona, està bé, està bé. Sí. I els ciutadans us donen la seva opinió? Us ajuda d'alguna manera? Us diuen, ai, molt bé, ai, això no m'agrada, o no ho sé, Sí, home, que ens la donguin ens ajuda molt. Clar. Perquè realment quan fas les coses ben fetes també t'agrada que t'ho diguin i que t'ho reconeixin i tot. I si t'equivoques i fas les coses malament, també. Per millorar. Per millorar i que no torni a passar. Aleshores sí que poden fer suggeriments, poden fer queixes, poden fer reclamacions. Nosaltres les gestionem i donem sortida. Sí. Em sembla que poques vegades donem les gràcies personalment, És veritat, jo em sembla que ens solucioneu moltes coses i a vegades penses, ostres, no, ni les gràcies No, sí, la gent és prou agraïda, Sí, jo crec que aquí sí. Jo penso que sí. Jo sí, jo penso que ara... Però és una sort. Penso que estem en un lloc on és una sort treballar aquí. Sí, jo també. Crec que sí, perquè és tot bastant planer. A veure, hi ha les dificultats del dia a dia i coses que sorgeixen, però la relació entre usuaris i nosaltres i els usuaris, jo crec que és un privilegi. Jo penso personalment que tenim molta sort. Jo també ho comparteixo, totalment. Sí, jo crec que sí. A vegades, quan has voltat una mica i has estat a d'altres llocs, te n'adones una mica, de que encara és un poble, un poble petit. Que ens coneixem, allò que dèiem abans, que potser hi ha una mica de confiança, que dius, és que ja no vaig amb una cara desconeguda. Sí. Jo recordo un temps que vaig estar vivint fora de Castell i quan havia d'anar al metge era un número. Jo era un número. Ja. No sabia res de mi, què et passa? Vale, pum, Déu. Aquí no, aquí hi ha un tracte diferent. Sí. I realment s'agraeix. Sí, i també tenim la sort que no deixa de ser un poblet relativament petit. Sí. Aleshores, això també permet més proximitat i permet més confiança i més... Però jo estic molt bé, jo estic molt contenta. Que bé. Sí. Penso que és un luxe. Nosaltres també. És un luxe estar aquí. Jo crec que parlo per més d'un, que nosaltres també estem molt agraïts perquè realment és que no vas a un lloc que no coneixes i això que us deia, no? Jo abans era un número i dius, home, un número, aquí ens tracteu com a persones, diguem-ho així. I fins i tot després de la pandèmia, que quan es van obrir les portes, com si diguéssim, tampoc vam tenir... És que tothom ho va entendre, és a dir, quan deies no podeu venir, s'entenia. Quan van venir, sí que hi ha moments i tal, però, ostres, és que jo penso que entre tots ens ho hem fet molt fàcil. Que bé. Jo crec, Que bé. Potser ara estic... No, però jo crec que ens ho hem fet fàcil. Que bé. Mútuament, jo crec que sí. Sí. I podem parlar de La meva salut? D'aquesta aplicació que arrel de la pandèmia també va ser quan ens la vam... Sí, és cert, sí. Què hi podem trobar, per exemple, o què és La meva salut? És un espai de consulta digital que és personal i intransferible també, on hi ha totes les dades de la nostra salut, des de poder-te baixar la recepta electrònica. Si estàs de baixa, també trobes la baixa, allà també t'ho pots descarregar, hi ha tots els informes, tant dels especialistes, de l'hospital, allà on vagis, hi ha molta cosa, està molt bé. Molt bé. Sí que m'agrada, i ara us ho diré, que hi ha quan et fan una radiografia també la pots veure a través de La meva salut. La imatge, oi? Sí. Abans no. Abans no, i ara diuen sí, Es veu. Sí. I clar, no entens res, perquè nosaltres no entenem res, però ho veus. I dius, ho veus. Mira, que abans no la veies, anaves al metge, te l'ensenyaven i allà quedava l'historial. Sí. Mira, a mi em va fer gràcia veure-les. És que es poden fer moltes coses, Es tracta de ficar-t'hi i
Clar, i per exemple, quan et recepten alguna cosa, ara les receptes ja no són en paper, sinó que entren o les poseu a dintre de la targeta sanitària, vas a la farmàcia... Sí, també són en paper, si algú vol, també les hi podem imprimir, o des de la meva salut se les poden descarregar. Aquí és on vinc. També les trobem a dins, perquè a vegades et diuen aquest 3 vegades al dia, l'altre 2, i dius ara no me'n recordo. Clar, perquè si no tens el paper no... Clar, no te'n recordes. Aleshores també hi és. Molt bé. Serà qüestió d'anar-ho buscant. És moure't una mica per dins del programa i veure informes d'analítiques i veure... Pots fer moltes coses, però que les tracta d'anar... E-consultes. També. Sí. En el teu metge, llavors a nosaltres ens arriba i nosaltres li donem sortida a l'administratiu. Sí. Per exemple, estic molt encostipada, què haig de fer? Puc fer aquesta e-consulta? Sí. I en lloc d'anar al CAP i demanar hora? Sí. Aleshores nosaltres la veiem i o la redirigim a l'especialista i et truquem. Mira, ens has demanat això, donem hora per aquest metge, o si no és això i tenim molt clar que és una cosa que el metge pot fer o l'infermeria pot fer-ho de manera telefònica, nosaltres, pum, li posem i ells ja ho fan. No cal ni anar fins al CAP. A vegades, potser, segons el que sigui, es pot solucionar. Sí, per això aquesta via de l'e-consulta, per segons quins tràmits, jo penso que va molt bé. Jo crec que sí. Dóna més marge, saps? Clar, ho hem de fer. Sí. Potser estem molt acostumats, o jo, a trucar. Em passa això, pum, que em podeu donar hora. Potser seria més senzill fer una e-consulta. Si vosaltres ho veieu factible, ja ens fareu venir. Ja ens direu, mira, doncs has de venir al CAP a tal dia, a tal hora, i que et mirin. Les novetats costen de sentar-se, però jo crec que és una bona eina per segons què, no per tot, però per segons què, jo crec que sí. És falta de costum. Aleshores, nosaltres també, per exemple, si ho tenim autoritzat, lo de l'e-consulta, et podem enviar una e-consulta. Mira, Esther, et recordo que el dia tal tens, m'invento, si puc, tens una analítica programada al CAP de Castellterçol, pum, pam, tu ja l'has rebut. Que bé. Llavors reps, tinc un avís del CAP i ja ho veus. No cal trucar-te. Clar. No sé. Sí. És tot més fàcil. El que passa que ens hem de sentar i ens hem d'acostumar a fer-ho, perquè no ho fem. Sí. Bueno, si més no, jo, em costa. Jo veia e-consulta i pensava, i això què és? Clar, potser és que tampoc tenim massa informació, crec jo, o pot ser. No ho sé. Pot ser. No ho sé. Va bé que ho expliqueu. Clar que sí, va molt bé que ho expliqueu. És una eina més que es pot fer servir. Estem descobrint coses que potser no sabíem. Això de la meva salut, si tenim fills menors, els pares podem tenir les... Sí. O sigui, podem accedir als seus informes? Sí, també s'ha de venir al CAP, s'ha de justificar, portar el llibre de família per anar bé, i sí, es demana. Val. Sí. Llavors, una vegada són majors d'edats, ja els pares marxem i són ells. Sí. Perfecte, molt bé. Sí. Molt bé. Què necessitem per demanar la targeta? Ara em deies el llibre de família si són menors? Si són menors. Si no, doncs venint al CAP amb la targeta sanitària, el DNI, i llavors tenir sobretot un correu electrònic i un mòbil. Bàsic, això és. El DNI nostre? Sí. I si llavors volguéssiu posar els menors, també portar el d'ells. Val, molt bé. Per registrar-nos, què és el que hem de fer? Per registrar-nos a la meva salut, És a dir, si jo ara no la tinc en el mòbil, per exemple, què haig de fer? Quins són els primers passos? Tu pots fer-ho de dues maneres. O vens a l'ambulatori i ho fem nosaltres, o ho pots fer-ho a través d'internet. D'acord. Recomanem, no és obligatori, la primera entrada a la meva salut, fer-ho des d'un ordinador. Millor que des d'un mòbil. Es recomana, no és que sigui... Aleshores, per exemple, tu vens, nosaltres et demanem el DNI i la targeta sanitària, comprovem que el telèfon i el mòbil i el correu electrònic sigui correcte,
que si tens, per exemple, 2 mòbils registrats, t'arribarà el primer que tenim nosaltres, que sigui correcte, i aleshores nosaltres li donem a activar la meva salut i tu reps en el teu mòbil, en el que tenim de referència, un SMS amb un codi. Aleshores, has d'anar en el teu correu electrònic, obrir un enllaç que t'ha arribat i seguir els passos que et diu. Posar una contrasenya, posar-ho tot, i et demanarà el codi que ha rebut en el mòbil. I a partir d'aquí ja està. Sembla una mica, però això és com tot, un cop vas seguint els passos, no és tan... No és difícil. I tens 4 dies, crec, oi? Sí. 4 per accedir. Sí, sí. Molt bé. Si no, llavors hem de tornar a començar... Tornar a començar de zero. Tot el procés. Al cap d'un any hem de tornar a activar, per exemple. Sí. Sí, al cap d'un any, entre cometes, caduca aquesta aplicació. Sí. Ens avisen un temps abans de dir alerta que s'està a punt? No avisen. No avisa. No. És la contrasenya el que caduca, Doncs, noies, se'ns acaba el temps. Us sembla si fem un breu resum del que hem parlat en el programa d'avui? I tant. Hem començat explicant quina és la nostra funció i la feina que fem al taulell. Hem explicat què és el procés d'acollida i què és una UVA. Quina funció té el referent sanitari administratiu, quines avantatges té i com poder contactar-hi. Hem parlat també de la targeta sanitària, com es pot sol·licitar, què hi figura i quan es fa servir. Hem explicat com funcionen les derivacions a centres hospitalaris, què és la programació per motius i quan sorgeix. Hem parlat del Planifica't, el projecte per millorar l'atenció al pacient, com sorgeix i per què. Com ens ajuda l'opinió de la ciutadania. I hem acabat parlant i explicant què és l'aplicació de la meva salut, què necessitem per demanar-la, quins passos hem de seguir per registrar-nos, com hi accedim, què hi podem trobar i quins són els tràmits que es poden fer online. Doncs abans d'acabar us recordem els horaris i telèfons dels consultoris més propers. Al Cap de Moià l'horari és de 8 del matí a 8 del vespre i el telèfon al 93 820 79 32. Al Cap de Castellterçol l'horari és de 8 del matí a 3 del migdia i el telèfon 93 866 63 50. En cas d'urgència vital, truqueu al 112. Per tota la resta de temes de salut, truqueu al 061. I fins aquí el Salut a la Ràdio d'avui. Hem tractat la meva salut i tràmits administratius amb la Laura Catalina i la Núria Expósito. Qui us ha fet costat, Daniel Tonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Ens acomiadem també de la Laura Catalina i de la Núria Expósito, administratives del Cap de Moià i de Castellterçol. Moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies per convidar-nos. A vosaltres. Ens retrobem la propera setmana amb més Salut a la Ràdio.